Assumiràs la veu d'un poble i serà la veu del teu poble i seràs per a sempre poble. No t'han parit per a dormir, et pariren per a velar en la llarga nit del teu poble. No diràs la teua paraula amb voluntat d'antologia, car la diràs honestament, iradament sense pensar en ninguna posteritat com no siga la del teu poble. Allò que val és la consciència de no ser res si no s'és poble. I tu, greument, has escollit. Després del teu silenci estricte, camines decididamente.